Bon dia. Diumenge 27 de gener. Hem trobat l'ermita de Sant Mamet. Està una mica en runes, però bueno, encara es conserva la façana. I està agafada una casa pagès, per tant només filmarem una mica el que és... Atacaran una manada de rucs, eh? Sí, sentiu l'Àngel el que diu? Oita, gravarem l'Àngel per demostrar... Aquí teniu l'Àngel, que ha estat aquí. Aquesta és la meva mà. I aquest sóc jo, que també m'agrada sortir a la tele. Ja? Fas guapo, sí? Sí. Fas una cara de panet. Ara ens atacaran... I...